Reus, la Guàrdia Civil ha detingut 14 persones en el marc de l'operació Paquitos a Lleida, Saragossa i Osca. Se'ls acusa d'haver engreixat il·legalment el bestiar. Hem de dir que entre els detinguts hi ha 10 homes i 4 dones, entre els quals hi ha un ramader veí de Lleida. Se'ls acusa d'un delicte continuat contra la salut pública, falsedat documental i pertinença a organització criminal. Des de l'any 2014, la Guàrdia Civil ha analitzat 150 mostres d'una trentena d'explotacions ramaderes i escorxadors. Els resultats d'aquestes mostres, tant en orina, pinso i carn, van determinar que hi havia uns nivells massa elevats en productes corticoesteroides i beta-antagonistes, uns productes que en dosis elevades poden arribar a ser nocius per la salut. El que aconseguien els membres d'aquesta organització administrant aquests productes il·legals als animals és aconseguir un sobrepès extra d'uns 40 a 60 quilos per animal, la qual cosa després també repercutia en més beneficis a l'hora de vendre la carn, tenint en compte que el preu del quilo de carn a la llotja és de 5 euros. Es calcula que l'any 2015 es van vendre 1.300.000 quilos de carn presumptament engreixada amb productes il·legals. Sigui com sigui, la investigació continua oberta i no es descarten noves detencions. Això és tot. Recordeu que podeu continuar informats a les nostres xarxes socials. Fins aviat!